Com ja sabeu, Cardedeu és un dels municipis que se suma a l'acollida de refugiats. En aquesta línia, dijous passat es va convocar una concentració davant de l'Ajuntament on es va llegir el manifest contra l'acord entre la Unió Europea i Turquia per la deportació de refugiats. Des d'aquesta setmana, Grècia està retornant des de l'illa de Lesbos desenes de refugiats a Turquia. En aquest sentit, es va transmetre la indignació, la ràbia i la impotència davant la greu crisi humanitària que afecta a milers de persones que busquen refugi a Europa. Es considera que les mesures aplicades són una vulneració dels drets humans. L'acte va ser organitzat per la Plataforma Ciutadana pels Drets dels Refugiats i va comptar amb la presència del govern municipal i de partits com CiU, el PSC o Gent pel Canvi. Al final de l'acte es va dedicar un minut de silenci a les víctimes de la violència i es va poder signar el manifest, que ja compta amb més de 13.000 signatures. Que no ens quedem a casa, que no ens quedem només en el poble i que, evidentment, unànimament manifestem aquest rebuig contundent i clar contra aquestes coses que us explicarem. Sobretot tres. El no a l'acord a Europa, als acords d'Europa i Turquia, ens sembla que es carreguen els valors de la vella Europa, per descomptat. En segon lloc, la defensa, evidentment, dels drets dels refugiats, de les persones refugiades. I en tercer lloc, el problema de fons. Aturem la guerra. Darrere de tot això, darrere d'aquests grans problemes que estan patint aquestes persones, hi ha la guerra. Una banda, notícies esgarrifoses que enconxeixen l'ànima. Sensació d'impotència, ràbia i d'indignació ens envaeixen quan veiem nens i nenes, joves, adults, persones de totes les edats que fugen del seu país perquè viuen en unes condicions inhumanes.